Llavors el que fem és formar equips en què n'hi ha un xiquet de cada classe de cada escola, amb la qual cosa els equips n'hi ha un xiquet de Vallivana, uno de Príncep, uno de Sant Ignasi i uno de parroquials, uno o dos de cada col·le. I n'hi ha una interrelació entre tots els xiquets de Picassent i se donen a conèixer. És una jornada lúdico-esportiva per donar a conèixer els esports col·lectius que no sigui el futbol, i així estem intentant que s'ho passen bé, ficar-los el cuquet de l'esport en el cos per a que se llisquen en la pràctica esportiva.